El comitè d'Hospital Sense Fum és un comitè on hi treballem 13 participants de diferents àrees i ens reunim pues, sempre que es pot, cada 3-4 mesos, per engegar coses a portar a terme, per sensibilitzar sobretot els professionals i la població de que hem d'allunyar-nos del tabac. Nosaltres som un organisme que treballa per vetllar amb la salut dels professionals i amb la gent que acudeix al centre. Som també un òrgan una mica d'assessorament a la direcció, vale? I també al mateix temps fem partícips d'aquesta direcció en complementar la legislació respecte a les regles de la llei del tabac. El projecte de la Setmana d'Hospital Sense Fum és un projecte aquest any que hem fet participar l'òrgan directiu. Fa dues setmanes, més o menys, vam participar fent un vídeo que es va penjar a intranet per començar ja a sensibilitzar que comencem a estar a la campanya de Sense Fum. Tenim també preparats unes passejades per aquí, per la serralada de Marina, perquè com veieu estem voltats aquí de natura i el que volem és que aquesta natura persisteixi i no hi hagi contaminació atmosfèrica provocada per nosaltres mateixos professionals o pels que venen a visitar-nos com a pacients, perquè la gent pugui anar a veure el que ens està envoltant i que val la pena mantenir-ho lliure de fum. Després repartirem també, quan ja ens acostem al dia, flyers entre els professionals, perquè estem a la setmana i estem fent campanya. El mateix dia, 31 de maig, posarem stands, informarem a la població i sensibilitzarem a tota la gent que vingui de visita i intentarem repartir el que ja antigament havíem fet, que era deixar el cigarret per una poma, canviarem potser la fruita, no? O intentarem fer que la cosa s'endolci una miqueta donant xocolatines de 70 o 80% de cacau.